L'Institut Municipal de Serveis Socials posarà en funcionament d'aquí a un mes el Servei d'Atenció Integral al carrer del Mar de Tarragona. És un recurs residencial per a persones sense llar que comptaran amb l'acompanyament que els ha de servir per sortir de la seva precària situació. L'equipament tindrà capacitat per 16 persones que podran estar-s'hi tant temps com necessitin mentre es treballa amb la seva recuperació. L'anunci del consistori arriba enmig de les crítiques del veïnat per la concentració d'aquesta tipologia de serveis a la zona. L'Ajuntament defensa que és una eina que ha de servir per millorar el problema del sensellarisme i que, tal com s'ha fet darrerament en la resta d'instal·lacions de l'Institut, es dotarà de seguretat. És un servei, el del carrer del Mar, que creiem que és per a millorar. Está allí porque lo hemos conseguido allí. Realmente conseguir locales y que estén en buen estado, esto es más que un piso, ¿no? Lo hemos dotado de vigilancia y ya en ese contrato ya previmos la vigilància 24 hores. D'altra banda, l'Institut Municipal de Serveis Socials també comptarà aviat amb 5 nous pisos per persones sense llar que se sumen als 2 que ja estan operatius. Ha estat possible gràcies a un conveni entre l'Ajuntament i l'Agència Catalana de l'Habitatge, que s'allargarà fins al 2028. Tindran capacitat per 15 persones sense llar que estiguin en un punt més avançat de la seva recuperació i puguin ser més autònomes. Tot i això, continuaran disposant de l'acompanyament dels serveis socials. El mecanisme és el mateix que utilitzem per altres casos. Esmaus adquireix i gestiona els habitatges i l'Institut Municipal de Serveis Socials ens diu quines són les persones que són més vulnerables o que tenen una necessitat major i, per tant, ens diuen aquí els hem de fer el contracte de lloguer. Els 5 nous pisos tenen una mida que oscil·la entre els 60 i els 80 metres quadrats i estan repartits per diferents punts de la ciutat, com Bona Vista o Sant Pere i Sant Pau.